L'adaptació de la Lídia, de la Berta i el seu robot, es basa en el meu conte Ricard i el seu robot, que va ser el primer llibre infantil que jo vaig publicar fa 18 anys amb les il·lustracions de Violeta Monreal. I clar, després de 18 anys jo me vaig quedar molt sorprès quan la Lídia me va trucar i me va dir que volia fer una obra de teatre a partir del conte, perquè bueno, el conte té 20 línies, és un conte molt curtet, que se conta la història d'un nen, que l'adaptació és una nena, que és molt tafaner, que és molt curiós. Voldria ser una fada. Molt bé, robot! Ara ja saps parlar. T'hauré d'ensenyar moltes altres coses. Per exemple, les mans serveixen per agafar coses. Dóna'm les mans. Vull saber tot. Després d'aquesta primera sorpresa inicial vaig veure que el muntatge estava molt bé, que la companyia era molt bona, que els actors són fantàstics, que la música me va agradar moltíssim. A més, la companyia Lits i Gats és una companyia que treballa molt bé, que té un munt de muntatges i que jo tot això no me lo esperava i és un regal de Nadal que m'ha fet la Lídia i la companyia Lits i Gats. O sigui que moltes gràcies.